L'antropologia social i cultural actua per analitzar, entendre i explicar les diferents societats i les diferents formes de vida que existeixen al món. Per mi, l'antropologia és una eina que vincula l'aquí amb el que ens reconeixem i que veiem com a nostre i aquell allà llunyà que no entenem. I és des d'aquí, des d'aquesta comprensió, des d'on crec que es pot fer un canvi real. Si a tu també t'interessen aquestes qüestions, pots venir a l'Autònoma. Saps que Nacions Unides reconeix l'existència de més de 5.000 pobles indígenes i que al món es parlen 7.000 llengües diferents? És un fet. En aquest planeta hi ha una gran diversitat de formes d'entendre el món. L'antropologia estudia aquesta diversitat humana que anomenem cultura, incloent-hi la diversitat present a la nostra societat contemporània. Si et preocupa la violació dels drets humans, la discriminació per raó d'origen, ètnia, classe o gènere, la desigualtat o la violència, llavors t'interessa l'antropologia. L'antropologia t'ofereix una oportunitat única d'entendre i confrontar aquests problemes actuals, transcendint les seves fronteres físiques i simbòliques que ens separen. Nosaltres et donarem les eines formatives i metodològiques per fer-ho possible, amb una aposta per la teva professionalització. Obre els ulls i canvia la teva mirada al món. Estudia antropologia a la Universitat Autònoma de Barcelona. L'antropologia és una eina que et pot servir per molts aspectes de la vida quotidiana, a més del professional. A través d'altres disciplines com pot ser la filosofia, la història, la lingüística, la política, l'antropologia intenta entendre l'origen dels problemes socials i culturals. Si ets una persona amb inquietuds intel·lectuals sobre el món que t'envolta, l'antropologia pot ser una eina molt bona per tu.